Tomato Assassin! Com és possible que siguis aquí i amb aquest cos tan diferent? No entenc res. Hi ha moltes coses que encara has d'aprendre, nano. Guarda forces. Aturaré aquesta hemorràgia. Banana, he estat sempre amb tu. L'espàs estava en sintonia amb el meu malson. Tan sols percebre que estaves en perill i l'impuls de vida del rat ha desencadenat el meu retorn. Encara que no tenia previst tornar en aquest estat mecànic. Suposo que deu haver estat a causa d'aquest entorn de ferralla. Me n'alegro molt que siguis aquí, pare. Al cap i a la fi, així he pogut veure fins on has pogut arribar i del que eres capaç. Tu, el meu fill, un assassin. I la veritat és que m'he sorprès del que has pogut fer sense mi. Encara tens moltes coses per aprendre. Ja està, curat. Gràcies, pare! Ja tinc ganes de començar a entrenar-me amb tu. Jo també, nano, però ara has de descansar una mica. Has perdut molta sang. Apple, ets viu! No pot ser. Coneixes l'Apple? Esclar, pare, m'ha ajudat molt per arribar fins aquí. Ajudar-te? Això no m'agrada, nano. Igual que en Pasta. L'Apple ja fa molt que va morir en aquella guerra. Estigues alerta, fill. Aquest no és l'Apple que coneixia. Com? Què vols dir?